Això és la retrat. És la izquierda y Marco, no? Aquí el salva. I la retrat, que és una bombardier. Mira, es pot anar en plan arrastre, eh? Jordi, si tens que filmar, te tens que quitar d'on estàs. Ojo. I això queda inclòs amb el forfet de l'estació. Exacte. Sobre galatetes i suc de poma calent. I maneres amb llimona. Ja. Tindré que treure la veu. El Xavier. El David. A veure. Allà estem, tio, està... Abona't, deixa la retrà, que es pot pujar a peu, és una excursió d'una hora, i llavors ens fas tot allò d'allà dalt. És com porter, és com la mina. I això és tot a les muntanyes. Estem a uns 3.900 metres, aproximadament. I una peu, en el tros amb la retrà, que el fes la peu. Sí. ¿Qué hace, tío? Big climb around it. Estem pujant per un lloc al·lucinant. No et giris, no? No sé si ens hem equivocat o no, però mira com va el camí. I hem de baixar per això, si podem. El Jordi va amunt, els altres dos han donat la volta. Adéu. Estem aquí amb el Joan Marc, em penso que ens hem equivocat. Però ara ja hi som i marxa enrere no es pot fer. Aquí veieu com va pujant la gent. Realment això és una cresta que estem al mig de dos pendents. Si caus de la cresta, ja oblida-te'n, d'aquí a l'enterro. I nosaltres amunt, clar, no queda més remei. A dalt de tot arribarem, no arriba als 4.000 metres. Ara us filmaré la pujada dels que pugen, perquè us mireu, i dels que estan a dalt de tot. No em bellugo gaire perquè és que no puc moure'm ni dreta ni esquerra, només és mitja volta. A poc a poc, dono mitja volta. Espera, aneu veient-ho tot. I ara no em bellugo gaire perquè si no em fot por anar-me'n avall. Però mireu per on acaben de pujar tots els que pugen. I hem d'acabar de pujar fins a dalt de tot. A la cresta. De la cresta anirem seguint la cresta. I allà, a davant de tot, ja veieu els que han arribat a dalt. Antena. I han de baixar per la baixada. Vull dir, no us dic res. No deixis de filmar, porta la càmera. No em bellugo gaire, perquè em fot por caure. Ara pararé. No, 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 pari. Com podreu observar, la baixada no crec que la puguem filmar. Per tant, hem decidit filmar la pujada. Més o menys una hora caminant. I les sortides des d'aquella antena d'allà... I la baixada, doncs ja ho veieu. Si realment arribem a l'antena, perquè jo no ho sé ben bé, eh? Ja veieu que és una passada, això. I la retrac està allà baix de tot. Que ens ha deixat, doncs, aquí baix. Ens ha deixat aquí baix. I hem tingut que pujar per aquest caminet. El Salva i el David ens esperaran a baix. Realment això serà la nostra caixa negra si caiem. Jo crec que mai més. Mireu, mireu la gent per on baixa. Realment ens caiem.
que hi faltes una corda per portar els esquís a l'esquena. Sí, que és el que du la gent. Jo menys mal dels pals que em va revelar el Marcel, que són allargables i em van molt bé. Escolta, així ens despondem a l'anorac. Són unes ratxes de vent. Despistes. Sembla que si anem a ser mi, encara no pugem, eh? Hòstia, puta! Que així no anem d'anar encara. Jordi m'aguanta mentre filmo. Aquella, aquella és la muntanya més alta de la zona. Això és més que impressionant. Mireu el que baixa. Jo no sé més a la gent. Hòstia, para-me'l. El meu pal, el guà, se'n va tot. I aquí, si se'n va, ja no ho trobo. Anem a la gent. Perfect! Aquest va fent eslàlom.